La productivitat exceix de qualsevol recuperació, no el subsidi, la productivitat. Hem de tenir més austeritat i retallar gastos. Contenció de l'empleo públic. Hi ha una caiguda espectacular dels impostos directes i dels impostos indirectes. I això és un fet inqüestionable. I això és un fet que condicionarà la nostra economia i és un fet que condicionarà l'aspecte de financiació. Se fa el difícil que és aconseguir un conveni, aconseguir que hi hagi recursos, aconseguir que tinguem el compromís de l'Estat que hi haurà una financiació. Bé, idò, perquè ara no va bé. A una part d'aspecte això no se fa, perquè ha d'anar per una altra banda i si no va per l'altra banda no se fa. Idò, no se fa. I el que han de saber que no tindran tren. L'impacte que tindrà la pujada d'impostos a nivell nacional com si va a un sector com el turístic que ja ha venut el producte per l'any que ve i que s'haurà de menjar el que pugi d'IVA quan altres indrets, altres bandes d'Europa, el que s'ha fet ha estat precisament baixar l'IVA en el sector serveis perquè poguessin sortir endavant de la crisi.